Garcilaso i bé, doncs venim a fer una entrevista per saber com és el vostre centre. Benvinguts. Com? Benvinguts. Merci. Com va néixer la nau Ivanov? La nau Ivanov neix d'un projecte personal d'un veí d'aquí del barri que decideix convertir aquesta antiga fàbrica en un centre cultural i a poc va invertint i va creant l'espai. Així que això ha anat evolucionant molt i en els últims anys ha fet un gir i ara és un edifici municipal gestionat per una fundació. Quants anys fa que vau iniciar la vostra activitat? Doncs ara el mes de desembre farà ja 18 anys, no, 18 o 19, des de l'any 97 vam iniciar-ho. Quants col·lectius sou? Hi ha diferents coses, el col·lectiu que gestiona el que és la nau Ivanov és un, que és la Fundació Sagrera, que és el gestor, diguéssim, de l'espai, i després el que és el projecte de la nau Ivanov alberga diferents col·lectius. Tenim un espai de coworking, que hi ha dissenyadors, fotògrafs, arquitectes, hi ha diferents tipus, i llavors diverses companyies de teatre que van passant per aquí i van assajant els seus projectes. Al cap de l'any poden arribar a passar més de 30 col·lectius diferents. Com s'organitza l'espai? L'espai es destina sobretot a arts escèniques. Nosaltres som un espai de creació de teatre i el que fem és que els col·lectius joves, sobretot, puguin desenvolupar projectes de teatre. Llavors, el que és, diguéssim, fem com una línia, que nosaltres diem línia de creació, que tenim des del coworking o sales de formació, a un segon pas, que seria més sales d'assaig i de preparació del seu espectacle, un teatre on es presenten aquests projectes i després, a partir d'aquí, la idea és que els projectes volin fora de la nau. I fins a l'edat, o sigui, fins a quina edat es pot apuntar? Apuntar-se pots apuntar-te des dels 18 fins als 99. Això no hi ha una edat per apuntar-se. Sí que és veritat que nosaltres prestem una atenció especial o sobretot fem projectes encarats a gent jove. Nosaltres diem fins als 35 anys, no sinó fins als 35 anys, però evidentment si tens més de 35 pots venir igualment i que trobaràs segur alguna cosa. I com podem participar o fer-vos de l'espai? Per participar has de presentar un projecte, sobretot intentem que siguin projectes d'arts escèniques, si vols el que és més el tema residències o beques, i per participar en el coworking igual presentes un projecte, aquest sí que pot ser més multidisciplinar i a partir d'aquí valorem els projectes, mirem si nosaltres podem oferir-te un servei perquè el teu projecte creixi i si és així doncs ens entenem a participar. I bé, ara el que m'ha cridat molta l'atenció és aquests paperets, què és? Això és un dels col·lectius que tenim aquí en residència, que és un col·lectiu d'arquitectes, que participen en un projecte i fan cada trimestre, em sembla que fan un número d'un diari, en temes arquitectònics i temes de ciutat. O sigui que això és com una sala de reunió, una cosa així? Sí, aquí on estem al primer pis és un espai de coworking, són diferents col·lectius que tenen les seves oficines i ells venen aquí a treballar, diguéssim, en comptes de treballar a casa o treballar en el teu despatx propi, doncs treballes en un espai col·lectiu on es barregen diferents projectes i fa que el teu projecte també pugui sortir enriquit de l'experiència i de les sinergies que pots creuar amb altres. I una pregunta més, i amb això t'agrada? Molt, jo ja fa 8 anys que estic aquí i la veritat és que hem vist i fet créixer el projecte molt i estic molt content de la meva feina. Doncs moltes gràcies per respondre les nostres preguntes. A vosaltres.